encara algú no ho sap, la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals ha decidit fer un ERO que deixarà al carrer, si res no ho remeia, 312 treballadors d'aquesta casa i TV3 i té previst de fer una altra retallada d'un 7,5% més del sou a tothom. Una retallada que ja s'hauria d'afegir el 5% a la paga extra eliminada, a més hores gratis, a les baixes que no se substitueixen ja fa temps, en fi, que no som aquí per avorrir-vos amb tot de coses de feina. Els treballadors de Catalunya Ràdio commemorem avui aquests 30 anys d'aquesta emissora, 30 anys de història de la ràdio pública, que va néixer a la mitjanit del 19 al 20 de juny del 1983. 30 anys que tots hem viscut d'una manera o altra, tots tenim el nostre record, el nostre moment d'aquests 30 anys, vaja, o la nostra vida directament vinculada. És una data tan important, aquesta, que no, vaja, hauria de fer que tots plegats estiguéssim contents, que celebréssim de poder bufar aquestes 30 espelmes i fins i tot de festes, però tampoc hem vingut a fer aquí una celebració amb tots els ets i uts. Aquest és un acte reivindicatiu i reivindicar és sinònim de demanar, de reclamar i de recuperar. Demanem que la direcció deixi de desmantellar aquest model de ràdio i televisió públiques i que el defensi d'una vegada per totes. Reclamem a tots els partits polítics que es mullin i que parlin clar. La pregunta que els fem és molt clara i directa. Què volen fer amb aquesta ràdio? Què volen fer amb Catalunya Ràdio? I esperem també recuperar el compromís del govern de la Generalitat, el d'ara, no el d'abans, que ja s'ha pronunciat, amb els mitjans públics de comunicació d'aquest país. Nosaltres, tots els que som avui aquí, estem i hem estat sempre compromesos amb aquest projecte. El defensem i el defensarem. Ens il·lusiona, ens apassiona treballar a la ràdio, treballar a Catalunya Ràdio. I aquest acte és una mostra de tot plegat. Però d'això, justament ara mateix, en parlarem. Us convidem a fer un recorregut per la nostra història. Moltes gràcies.